El ple de l'Ajuntament de Vic aprova provisionalment el POUM, que substituirà l'anul·lat pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el 2015. La Universitat de Vic és escenari de la presentació del primer disc recopilatori del Canet Rock amb un concert de Búhos. El municipi de Viladrau celebra un dels últims carnavals de les comarques d'Osona i el Moianès. El derbi osonenc de l'Hockey Lliga es va aturar quan faltaven 21 minuts i 32 segons pel final per falta d'il·luminació. El nou POUM de Vic ha fet un pas més. Ara falta l'aprovació definitiva per part de la Comissió d'Urbanisme i entrarà en vigor quan es publiqui el DOC. Aquest dilluns, el ple de l'Ajuntament de Vic ha aprovat provisionalment el planejament d'ordenació urbanística que haurà de substituir el pla que va anul·lar el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya l'any 2015. Ha estat possible gràcies als vots a favor de l'equip de govern d'Esquerra Republicana de Catalunya i Vic per a Tots. Capgirem Vic s'ha abstingut i Plataforma Vigatana ha votat en contra. Dos dels grans temes que han generat més debat durant la tramitació del POUM han estat la urbanització del Graell i el projecte per l'àrea del Puig dels Jueus. El nou POUM és més contingut en el creixement que l'anterior. De fet, contempla un decreixement considerable de la població, que va des de les 80.000 persones que recollia el planejament anul·lat a les poc més de 51.000 actuals. Pel que fa a la construcció d'habitatges, se'n preveu uns 7.000. D'aquests, 1.813 correspondran a diferents tipologies d'habitatge protegit. La Universitat de Vic ha estat escenari aquest dimarts al migdia de la presentació del primer disc recopilatori amb les cançons que sonaran aquest estiu al Canet Rock. L'organització ha escollit l'ambient universitari de la UVIC-UCC per dur a terme l'esdeveniment, que ha anat acompanyat d'un concert gratuït de Búhos. Vic és un dels llocs que més s'estima el nostre festival. A Osona sabem que venen autocars sencers de gent a veure Canet Rock. Vic és un lloc que aprecia molt la música, no només com a espectador, sinó que tota la comarca d'Osona s'hi fa una qualitat musical molt alta i sabem que la gent d'Osona no només escolta música, sinó que fa bona música. I aleshores venir a Vic és garantia d'èxit perquè segur que tots els estudiants era fàcil que responguessin a la nostra crida d'avui. Per mi el Canet Rock és la festa major dels festivals. Sí, és com la festa major dels països catalans, no? Perquè trobes els millors grups, el millor públic i tot passa amb molt poc espai de temps, no? O sigui, en 12 hores pots veure les millors bandes del moment i realment, hòstia, està molt ben pensat, està molt ben muntat i cada any, a més, fa un pas endavant amb l'organització, que el primer any doncs, recordo que hi havia forces queixes i, en canvi, els últims 2 o 3 anys doncs, és un festival que està molt ben organitzat. La comarca d'Osona també tindrà representants al festival amb l'actuació de la cantant Ju, Oques Grasses i Els Catarres. Tenim bastants osonencs, per exemple, hi ha Oques Grasses, que han fet un disc impecable aquest any. Tenim la Ju, que és molt nova, que ja la vam veure a la plaça Major de Vic i ja es va demostrar que és una noia que té grans possibilitats al de l'escenari. Estarango, ara són una mica osonencs perquè viuen aquí, una part d'ells molt important de la banda, assagen aquí, i per tant, doncs, Els Catarres, que també són osonencs, és a dir, que sí, que una mica d'Osona sí que tenim a cartell de Canet. Els assistents han pogut comprar el disc en primícia durant el concert i 4 d'ells portaven regal, una entrada per a l'edició d'enguany del Canet Rock. El festival fa 2 setmanes va exaurir totes les localitats. I l'objectiu d'aquest disc és una mica que la gent s'emporti un record a casa de la nit del 6 de juliol al festival, a Canet de Mar. I aleshores hi han 15 temes que estan formats per 14 de les bandes que tocaran, més un bonus track de Charango, que aquest any Charango no actua al festival, però en canvi volíem fer una picada d'ullet als fans que tota la vida han vingut i que volíem també doncs, compensar-los amb un tema que fins ara no es trobava en cap disc. La cançó es diu Tanca els ulls. Els diners recaptats per la venda dels discos es destinaran a la Fundació Esperanza, dedicada a causes socials com els refugiats o els menors en situació de vulnerabilitat. Viladrau ha celebrat aquest cap de setmana un dels últims carnavals de les comarques d'Osona i el Moianès.
La Rua d'enguany ha donat el tret de sortida davant de l'Ajuntament realitzant una cercavila pel centre del municipi fins a arribar a la plaça Major, lloc on els grups han fet una parada per lluir-se davant del jurat. El jurat, format per la Comissió de Festes i els voluntaris per Viladrau, ha estat l'encarregat de valorar i premiar les carrosses i comparses. Aquesta carrossa l'hem fet amb un grup d'amics i tal, d'una empresa de so, d'aquí la comarca també, i és com la manera de trobar-nos tots. Ens diem Vila Olímpics, anem de trofeus i què puc dir? Bueno, i anem de diferents esportistes. Amb un parell de col·legues hem muntat una carrossa sense cap tipus de temàtica, sense cap idea en especial, i simplement el que hem buscat és amenitzar una mica més la festa i qui vulgui que s'apunti amb nosaltres. Anem de Tampax i la raó és una mica per reivindicar una mica el paper de les dones i de que no ens hauria de fer vergonya tenir la regla. Anem disfressats de bola de neu, de quan vas a un lloc, les típiques. El premi a la millor carrossa se l'ha emportat Cervelan, que ha recreat una muntanya russa d'un parc d'atraccions. I el premi al millor minut de glòria ha estat pel grup de les Olimpiades. A banda, el jurat també ha premiat la millor disfressa individual i col·lectiva, la més original i la millor passarel·la. El grup serem uns 16 o així, més o menys. Som un grupet petit d'amics i treballadors de l'empresa. Som 8 nenes i anem de cada Tampax de diferent color i res, participem perquè està molt bé participar en el carnaval de Viladrau i sempre ens ho hem passat molt bé. I som 9 i mira, va sorgir la idea allò passant per WhatsApp les idees i vam dir, va, aquesta és divertida i pot ser fàcil, però bueno, ens ha costat el nostre, però mira, així estem. Som 23, entre grans i petits, portem 10 anys que ens disfressem, ho fem perquè ens ho passem bé durant quan... bueno, fem la disfressa i la carrossa, passem moltes aventures, i bueno, i després anem a sopar tots junts, i bueno, i és la diversió, no anem a guanyar, però anem a passar-ho bé. La festa final del Carnaval d'enguany s'ha dut a terme un any més al pavelló del municipi a partir de 1:45 de la nit i s'ha allargat fins a la matinada. Club Patí Voltregà i Club Patí Vic van aplaçar la batalla esportiva del derbi usonenc a l'Hockey Lliga per un problema electrònic a l'Oliveres de la Riba. Restaven 21 minuts i 32 segons pel final del partit quan 6 focus del pavelló van aturar-se, deixant una part de la pista sense suficient llum com per acabar de disputar el maig. Jugadors i afició van esperar al voltant d'una hora per saber si es podria arreglar el problema i poder reprendre el joc. La veritat és que les condicions d'inici de partit han de ser les mateixes durant tot l'encontre. I llavors teníem un sector que era la nostra porteria, que sí que és, bueno, són 6 bombetes foses, que sí que es veien moltes ombres i dificultava la visió de la bola per part de la porteria. Però ja et dic, s'han de mantenir les condicions que de l'inici de partit durant tot l'encontre i no s'ha pogut restablir. Voltregà i Vic arribaven al partit en situacions contraposades a la classificació. Els locals necessitaven els 3 punts per consolidar-se a la 8a posició de la Lliga i el Vic, per contra, per sortir de la zona baixa i allunyar-se del descens. Amb aquest context, els més necessitats eren els visitants, que a més volien la venjança del partit de la primera volta en què el Voltregà es va imposar per 0-3. Els biguetans van sortir més ben posicionats al terreny de joc i amb les idees més clares, sense donar espais en defensa i aprofitant les ocasions que concedia el Voltregà. I així va ser. Aniol Mangas, per partida doble, va posar el 0-2 a l'electrònic abans d'arribar al descans. Han sigut molt efectius i amb dues errades nostres que han condemnat una mica el resultat del final de la primera part i després ells ho han tingut molt clar. Han jugat a tenir possessions llargues, a no donar contres que al principi n'hem tingut algun i no hem sabut aprofitar de nosaltres
i a partir d'aquí doncs, se'ns ha complicat una mica i fins i tot l'ànim de l'equip ha baixat. La veritat és que estàvem molt bé a pista, defensant molt bé, sortint a la contra, teníem bones ocasions, teníem ben collat el Voltregà, que no ha tingut masses opcions, i malauradament doncs, l'hem tingut de suspendre, no? Però la veritat és que ens perjudica moltíssim amb aquest resultat i amb aquest inici de segona part que havíem tingut favorable també. Però bueno, no hi ha altra que tornar a començar i a veure aquests 20 minuts a veure què deparen. A la represa s'esperava una reacció immediata del Voltregà, però els locals van seguir la mateixa línia que la primera part. No ho pot saber mai, igual la jugada abans o després de que s'apaguessin els llums fas un gol encara que sigui de rebot i la dinàmica del partit canvia. Hem d'estar preparats pel dia que es torni a disputar aquesta segona part i intentar canviar coses. Els 21 minuts 32 segons que encara queden de partit es disputaran aquest dijous a partir de 2:15 del vespre.